Aquest dissabte va ser rescatat un excursionista de 39 anys als Gorgs de Riells del Fai. El jove, que va relliscar i va caure, anava acompanyat de dues persones més que el van poder treure de l'aigua. Després de la trucada al 061, la policia local de Bigues i Riells, en coordinació amb els bombers de la Generalitat, es van personar a la zona de difícil accés. Passada la una del migdia, després d'una estona sobrevolant la zona de l'accident, l'helicòpter de la Generalitat va poder aterrar. El personal sanitari i bombers de terra ja estaven atenent el ferit, que va ser traslladat a l'Hospital Parc Taulí de Sabadell i que presentava un fort cop al cap i mal a una de les cames. Precisament un dels objectius de la prohibició del bany als Gorgs de Riells es basa en aquest perill de caigudes.